La Diputació de València s'ha compromès a ajudar a Carcaixent a resoldre la manca d'espai per a les representacions culturals. La vicepresidenta primera, Natàlia Anguix, s'ha reunit amb l'alcaldessa Carolina Almiñana, que l'ha traslladat la necessitat de disposar d'un nou espai per a acollir la intensa activitat cultural del municipi. Actualment ens trobem en precari en quant a instal·lacions per a dur a terme aquestes activitats i hem vingut a Diputació, concretament a parlar amb la vicepresidenta, per veure si podem col·laborar nosaltres per trobar un espai adequat i digne per a poder dur a terme totes aquestes activitats. La reunió ha sigut molt satisfactòria, amb una predisposició estupenda de col·laborar en Carcaixent, de trobar una solució eficaç i sobretot pronta, perquè la premura està ahí. Carcaixent està activa culturalment, està sempre en moviment i necessitem aquest espai i la Diputació i la senyora Anguís estan molt predisposats a col·laborar amb nosaltres. Actualment, Carcaixent només disposa d'un magatzem modernista per a organitzar els nombrosos esdeveniments socioculturals a causa del tancament del Teatre Don Enrique per raons de seguretat. La Diputació ja estudia com donar una mà al municipi fins que el consistori disposi d'un nou auditori. Des de la Diputació de València i en concret des de l'àrea de cooperació municipal estem mirant a veure quina és la millor opció per a ajudar a l'alcaldessa a que puga obtindre aquest espai que necessita per a poder fer i realitzar les seues activitats culturals. Mirant a veure si a través d'una part del pla d'inversions que l'alcaldessa té previst incorporar a les inversions que vol realitzar en el seu municipi, més una ajuda des de cooperació municipal o des de l'àrea de presidència, podem completar els diners que costa l'estructura que l'alcaldessa vol adquirir per a poder fer les seues activitats. Actualment, Carcaixent només disposa d'un espai per a albergar la intensa i variada activitat cultural del municipi, com les representacions del grup de teatre amateur Àgora, la banda simfònica de Carcaixent, el grup de balls tradicionals Les Fòlies, les 13 comissions falleres i la resta d'associacions i col·lectius.